En aquest matí m'agradaria que poguéssim pensar especialment en la segona vinguda de Jesucrist. És un manament que tenim a la Bíblia, que afrontem la segona vinguda de Jesucrist. Anem a orar. Gràcies, Senyor, per la teva paraula, perquè el cel i la terra passaran, aquesta terra on vivim i aquest cel que contemplem deixaran d'existir, Senyor. Però la teva paraula no passarà. Senyor, per això et demanem en aquest matí, en aquesta estona, que tu parlis a cada una de les nostres vides. Senyor, que tu puguis amb el teu esperit tocar algun aspecte de les nostres vides que tu vulguis millorar, vulguis trencar, que tu vulguis canviar. Senyor, posa en nosaltres la predisposició de que la teva paraula ens pugui fer bé. Tant jo que parlo, Senyor, com els que escolten. Que puguem escoltar la teva paraula i deixar-se tocar per tu, Senyor. En el nom de Crist. Amén, Senyor. Acceleres o frenes? Si penses en un cotxe, això ho tenim clar, no? Què vol dir accelerar i què vol dir frenar? Acceleres o frenes els plans de Déu? No sé quantes coses importants tens a la teva agenda. Quines coses tens per la propera setmana, pel proper trimestre? Quines coses tens a curt termini pels propers mesos i anys? O fins i tot dintre d'uns quants anys? Potser projectes d'estudis, potser projectes professionals, potser altres tipus de fites que t'has posat. Totes tenen la seva importància, totes ens fan el seu grau d'il·lusió, però la pregunta en aquest matí és a quina part de la teva agenda tens la segona vinguda de Jesucrist. Anem a fer una lectura a segona de Pere, el capítol 3, i versets de l'1 al 13, i avui ens concentrarem especialment en dues paraules, o en una més que en l'altra, una paraula que trobem en el verset 12. Podem llegir el verset 1, diu l'apòstol Pere: Estimats, aquesta és ja la segona carta que us escric. En l'una i en l'altra em proposo desvetllar amb advertències la vostra sincera consciència, a fi que recordeu les paraules que els sants profetes van dir temps abans i el manament del Senyor i Salvador que us han transmès els vostres apòstols. Primer de tot, tingueu present que els darrers dies vindran falsaris amb insídies, gent que es deixa portar per les pròpies passions, que us diran: on és aquella seva vinguda que va prometre? Perquè d'ençà que els pares van morir, tot segueix igual que al començament del món. Intencionadament obliden, però, que ja d'antic existeixen un cel i una terra, la qual va emergir de les aigües i va assentar enmig de les aigües per la seva paraula. Tot i amb això, el món d'aleshores va ser destruït, inundat per l'aigua. Però el cel i la terra d'ara són guardats per la mateixa paraula, són reservats per al foc del dia del judici i de l'extermini dels malvats. Però que no us passi per alt una cosa, estimats, que per al Senyor un dia
és com 1000 anys, i 1000 anys com un sol dia. El Senyor no retarda el que va prometre, com alguns pensen, sinó que és pacient amb vosaltres. I no vol que ningú es perdi, sinó que tots arribin a penedir-se. Però el dia del Senyor vindrà com un lladre. I llavors el cel desapareixerà amb gran estrèpit, els elements amb una flamarada es desintegraran i la terra amb tot el que conté serà consumida. Doncs bé, si tot això s'ha de desintegrar d'aquesta manera, considereu quina mena de persones cal que sigueu en els comportaments sants i piadosos. I aquest verset 12, que vull que pareu especial atenció. Mentre espereu i accelereu la vinguda del dia del Senyor, en el qual el cel encès es desintegrarà i els elements amb una flamarada es fondran. Però confiant en la seva promesa, esperem un cel nou i una terra nova on habiti la justícia. En aquesta reflexió, el Senyor ens alerta a no menystenir la segona vinguda, sinó a desitjar-la i a mirar, curiosament, d'accelerar el seu esdeveniment. Podem accelerar la segona vinguda? Quina cosa més estranya, no? Déu té assignat i només Déu el Pare sap quan tornarà. Però en aquest verset ens dona un petit marge de participació en l'esdeveniment de la segona vinguda. I en aquest matí el Senyor et pregunta i em pregunta: estàs accelerant la segona vinguda de Crist o l'estàs frenant? Estàs posant la segona vinguda de Crist al final de la teva agenda, gairebé a l'interior de la contraportada? O està intentant avançar pàgines cap a l'esquerra? Bé, en els primers versets que hem llegit, el verset 1 i 2, veiem l'autoritat de la Bíblia. Quan la Bíblia ens parla de qualsevol doctrina, i en aquest cas de la segona vinguda de Crist, té una autoritat per sobre de qualsevol altra autoritat. I hem llegit en el verset 1 que el que vol fer Déu amb la seva paraula és desvetllar, és treure el vel, és que coneixem coses importants, advertències que toquin la nostra consciència. I aquestes advertències venen des de l'autoritat de la paraula de Déu, de la Bíblia. I fixeu-vos en el verset 2 la importància que té l'autoritat de la Bíblia quan ens dona els seus missatges, perquè el verset 2 parla dels sants profetes, Antic Testament, ens parla del Senyor i Salvador, els evangelis, però després el que ens han transmès els apòstols. És un verset molt maco perquè ens agafa tota la Bíblia i ens la recull amb un sol verset, com dient: aquesta és l'autoritat de la paraula de Déu amb la que jo, l'apòstol Pere, diu: us vull obrir els ulls per les realitats espirituals. En els versets 3 i 4 ens hem de preguntar: estem menystenint la segona vinguda de Crist? Estem menyspreuant?
Estem donant-li un preu per sota del que realment val la segona vinguda de Crist? Perquè el verset 3 ens diu, hem llegit, que hi haurà falsaris, hi haurà estafadors de la doctrina, hi haurà persones que canviaran el missatge de Crist perquè es deixaran portar per les seves pròpies passions. No per al discerniment de la revelació de la Bíblia de Déu, sinó per passions humanes, per interessos humans, que de vegades gairebé sempre són contraris a la paraula de Déu. Però l'Evangeli, per molt que es menystingui la segona vinguda, per molt que la gent es rigui i digui que això és ciència-ficció, l'Evangeli inclou judici. L'Evangeli, a part de salvació, inclou missatge de condemna per a aquells que no creuen. I no hi ha salvació sense Crist. I actualment es predica cada vegada més un cristianisme que es va diluint amb una moral general, la de sempre, de que l'important és creure en Déu, l'important és ser bones persones, i Déu ja jutjarà, però el més segur és que ens salvi a tots, perquè Déu és bo. És aquest el missatge de Jesús? No. El missatge de Jesús és que hi haurà una segona vinguda on el judici de Déu esdevindrà realitat i ja estem en un compte enrere del temps que queda de salvació. I el judici que va haver en temps de Noè és un exemple del judici que vindrà en el futur. Hem llegit en el verset 5 que Déu va crear el món fent servir les aigües. I d'aquestes aigües les va tenir que fer servir com a judici amb una gran inundació que va exterminar el món del pecat. I aquest diluvi universal és un paradigma de la segona vinguda. Hi ha versets que relacionen directament els evangelis i altres llocs aquest esdeveniment de Noè tan antic, perquè quan nosaltres veiem l'Antic Testament el veiem molt lluny, molt enrere, molt en el passat, massa lluny, i quan parlem de la segona vinguda la veiem massa lluny endavant. Déu ja sabrà quan ho fa, a mi no em preocupa gaire, però el que fa Déu és juntar el temps del passat i del futur, perquè Déu ens parla sempre des de l'eternitat. I és important que puguem veure que la segona vinguda ha de ser una realitat que ens condicioni la nostra vida cristiana, que ens condicioni la nostra esperança i la nostra alegria de les coses bones que Déu ens està prometent pel futur, però que també la segona vinguda ens preocupi de les coses dolentes que Déu ens està avisant que passaran abans d'estar per sempre a la presència de Déu, sense pecat, sense dolor, sense problemes. Abans hi ha males notícies, abans que arribi la bona notícia final, definitiva, absoluta, de l'eternitat amb Déu, que ningú no ens traurà. Però estem preparats o estem menystenint la segona vinguda? Al verset 7 veiem que el judici, que va ser amb aigua en el passat, s'està anunciant que serà amb foc en el futur. I l'estratègia de Déu ja està definida. I nosaltres podem mirar cap a una altra banda, nosaltres podem seguir llegint només alguns salms, alguns evangelis, algunes epístoles, 1 de Corintis 13, l'amor i tal, i tenim tendència a que ens agradin molts aspectes de la Bíblia, que evidentment són boníssims, però a vegades tenim la tendència de deixar l'Apocalipsis arraconat.
com si fos, no sé si teniu concordància, ara ja no tenim ni bíblies en paper, però bueno. Abans la concordància era una cosa que quedava al final, però com deia un predicador que vaig sentir, a vegades la concordància comença a l'Apocalipsi, perquè mai la mirem, i és la segona vinguda un tema que tens arraconat. A l'agenda de Déu, la segona vinguda és important. A l'agenda de Déu és tan important que l'ensenyament de la segona vinguda surt a gairebé tota la Bíblia. Gairebé tots els llibres de la Bíblia fan algun esment, alguna menció a la segona vinguda, tant de l'Antic Testament com del Nou Testament. No només Apocalipsi, no només el capítol 24 de Mateu o d'altres com a segona de Tessalonicencs, que diem, sí, allà parla de la segona vinguda. Ui, quina por. No, tota la Bíblia parla de la segona vinguda. Llegeixes la segona vinguda? T'afecta la segona vinguda? O tens una Bíblia diferent? A l'agenda de Déu, la segona vinguda està gestionada des de l'eternitat perquè un dia és com 1000 anys i 1000 anys és com un dia. I Déu ens avisa d'aquesta segona vinguda des d'aquesta perspectiva eterna perquè no ens aferrem a les coses d'aquí tant que perdem de vista les coses de dalt. I Déu ens diu a la seva agenda, no és que trigui la segona vinguda, perquè, clar, la segona vinguda s'estava anunciant des del principi i molts creients deien, en un extrem, això està tardant massa, això potser no és veritat, com hem llegit en un verset abans, perquè Jesús no ha tornat. I hi havia altres cristians que deien, ui, Jesús tornarà tan aviat que millor que deixem de treballar, millor que deixem de fer les nostres obligacions, perquè anem a esperar-lo en plan místic i contemplatiu. Però el missatge de la paraula és buscar un equilibri i esperar que a l'agenda de Déu, on Déu el Pare té el temps correcte que passarà la segona vinguda, esperar-lo de la manera que Déu vol que l'esperem. La manifestació de Déu serà de forma inesperada. Vindrà com un lladre a la nit. I Déu ens dona pistes de què passarà, més o menys, de quan passarà, més o menys, però mai de quan ni com exactament, sinó que a l'agenda de Déu només ell sap quan passarà. Aleshores, què hem de fer nosaltres? Els versets 11 i 12 ens parla ja no de l'agenda de Déu, sinó de l'agenda nostra. I diu l'apòstol Pere, en el verset 11, que ja que el món serà destruït, quina reacció tenim? Ens quedem apàtics, sabent que el món serà destruït pel foc, quedarà derretit, quedarà totalment desaparegut, mentre espereu la segona vinguda, accelereu-la. Si no estic esperant la segona vinguda, és que l'estic frenant. Això és el que dona a entendre aquest verset 12 de segona de Pere 3. Com puc jo accelerar la segona vinguda de Crist? Doncs bé, la puc accelerar de 3 maneres que la Bíblia respon a aquesta pregunta. En primer lloc, tu pots accelerar la segona vinguda de Crist orant, amb oració. El Pare Nostre, veiem a Mateu 6, 10 i en altres versets, una de les frases és que vingui el teu regne. Per què hem d'orar que vingui el teu regne? Si Déu ja sap quan vindrà. Perquè Déu vol involucrar-te de forma activa a tu amb la seva segona vinguda. Al final de la Bíblia, a l'Apocalipsi, al capítol 22, cap al final, llegim que l'esperit i l'esposa
criden, vine. Jesucrist, vine, vine, torna. És una oració intensa i Déu vol que l'esposa, Déu vol que l'Església ori i s'involucri a la segona vinguda i Déu vol que tu, en la teva vida devocional privada, oris i li demanis a Déu que torni aviat, que manifesti per fi la seva justícia contra la injustícia del món. Una segona forma i una segona manera per involucrar-te amb la segona vinguda i que la puguis accelerar és amb l'evangelització. I aquest matí el Senyor ha posat a diverses persones que parléssim de l'evangelització i aquesta és una nova forma que aquest matí el Senyor ens diu és importantíssim evangelitzar. Però en aquest cas, perquè l'evangelització té una relació molt directa amb la segona vinguda de Crist. Hem llegit amb el verset 9 que Déu no triga, sinó que vol que moltes persones se salvin. Déu és pacient amb nosaltres i és per això que Déu, tot i que té la seva data decidida, que nosaltres no sabem, el que fa és mirar de deixar oportunitat a que més gent que encara no coneix l'Evangeli pugui passar de mort a vida. I a Mateu 24:14 no ho llegirem, però diu que hi haurà un moment que l'Evangeli serà predicat a tot el món d'una forma especial i que aquesta serà com una mena de senyal just abans de la fi. Per tant, quan més obeïm amb l'evangelització, més estem accelerant la segona vinguda de Crist. I en tercer lloc, amb la santificació. Amb el verset 11 hem vist com Déu ens crida a portar una vida piadosa, una vida vivint amb l'Esperit Sant, obeint, depenent d'ell, amb la humilitat necessària i amb l'obediència necessària perquè Déu estigui còmode amb nosaltres, perquè tu estiguis còmode amb Déu, i això en el context d'aquest verset d'accelerar la segona vinguda està directament relacionat. No tinc temps per explicar-ho, però tant a la primera com a la segona vinguda, en el context jueu era molt important la santedat perquè les desobediències d'Israel s'entenia que retardaven tant la primera com la segona vinguda. Per què Déu ens involucra amb la segona vinguda? Qui som nosaltres perquè Déu ens involucri? Doncs no som res, però som molt. Som pecadors que no mereixien la salvació, però Déu no només ens ha salvat, sinó que ens ha fet els seus fills. I com a fills seus som importants i ens vol involucrar d'una, si voleu, manera petita, amb accelerar la segona vinguda, orant per ella, evangelitzant i portant una vida d'obediència amb ell. El verset 13 diu que el resultat final de la segona vinguda serà la justícia. Fe, confiant en la seva promesa, esperança, esperem un cel nou i una terra nova on habiti la justícia. Per acabar, vull recordar aquest verset de Daniel 9:24, que parlant de la segona vinguda està parlant de la setmana 70 de Daniel i hi ha aquesta paraula tan especial que és prevaricació. Esperem, després de la setmana 70 de Daniel, la fi de la prevaricació. Què és prevaricació? Prevaricació és abusar
de poder. I l'home té un poder delegat per Déu d'administrar la seva vida que l'està portant malament, de forma abusiva, de forma egoista, al llarg de la història. I això Déu dirà prou. S'acabarà la prevaricació i començarà la justícia. Diu Daniel 9:24, 70 setmanes són les fixades sobre el teu poble i sobre la teva ciutat santa per acabar amb les prevaricacions, per assajallar els pecats, per expiar la iniquitat, per introduir la justícia perdurable, per segellar la visió i la profecia, per ungir el sant dels sants, per ungir Jesucrist per sempre, per ungir el sant dels sants. Quines conclusions treus de tot això? On poses a Jesucrist a la teva agenda? Enmig de les teves activitats, programacions, estudis, feines, viatges, vacances. Com a conclusió i com a resum, el Senyor em diu i et diu: no siguis passiu, no siguis distant amb la realitat de la segona vinguda. Que l'agenda de la teva vida, la segona vinguda, sempre estigui present, cada dia apuntada. Ora perquè el Senyor torni aviat. Accelera la segona vinguda. Predica perquè molts es salvin i torni aviat el Senyor. I viu en l'Esperit Sant perquè el Senyor t'ho trobi batllant, esperant, perquè ell tornarà de forma inesperada. És igual quina sigui la teva postura escatològica. És igual. És igual si ets premilenialista, amilenialista, pretribulacionista, midtribulacionista, posttribulacionista i tots els istes que vulguis. Déu tornarà i no li interessa el quan, i no li interessa tant el què passarà, sinó que li interessa molt el com tu l'estàs esperant. Com? Vivint en l'Esperit? Predicant? Orant perquè torni aviat? Acabo amb aquest verset de Colossencs 3:4, que també compartia la darrera vegada que vaig venir a compartir amb vosaltres. Diu: quan Crist es manifesti a la seva segona vinguda, quan Crist torni, aleshores vosaltres també sereu manifestats amb ell en glòria. La teva vida ara està amagada amb Crist en Déu i un dia es manifestarà. La nostra vida aquí és una vida que l'hem d'entendre com que ja hem mort a la creu, però que ja hem ressuscitat juntament amb Crist i estem en allà. Sí, estem aquí, però per Déu, des de la seva visió eterna, ja estem allà. I allà estem com amagats. I quan ell es manifesti, nosaltres serem manifestats amb ell en glòria. Tot el que no sigui això que ens diu Crist, això sí que és ciència-ficció. Si tu segueixes una vida de només veure el que passa aquí a la Terra i no poses la teva mirada en el Crist del present, amb el Crist de la segona vinguda, estaràs vivint una vida de ciència-ficció. I Déu vol que siguis realista amb la veritat de la seva segona vinguda.
el Senyor que ens ajudi a entendre aquestes coses.